L'Eivissa ha allargat el somni de l'ascens. Ho ha fet amb patiment, però ja està una passa de segona. El Madrid ha imposat un ritme molt elevat d'inici. Ha governat la pilota i el primer quart d'hora ha estat un monòleg blanc. Però l'Eivissa ha tingut les millors oportunitats. Primer, un tir sense direcció de Quique López. I poc més tard, i a pilota aturada, una rematada de cap de Goldar quan no tenia tot a favor per marcar el primer. El central no encerta amb la porteria lliure de marcatge. Arribas ha tancat el primer temps amb un tir de falta que atura Germán. Una altra jugada d'estratègia ha permès l'equip de Carcedo acostar-se al gol al minut 50, però el tir de Javi Pérez s'ha sortit alt. L'Eivissa ha generat molt de perill des de les cantonades i Goldar al minut 56 ha tingut una altra bona opció. Just abans que Davo hagi pogut marcar el primer en el millor moment dels eivissencs. El conjunt pitiu s'ha llançat cap a la victòria al tram final, però el partit ha anat a la pròrroga. Allà el cansanci i els nervis han passat factura. Una centrada de Rodado ha costat l'Eivissa el gol, però Fui Díaz ha tret una autorrematada de Gil a la línia. L'Eivissa ha patit els darrers minuts, però ha sobreviscut al talent del filial del Madrid i ha arribat al partit definitiu per l'ascens a segona. Tenemos los pies en el suelo, que somos un equipo humilde, que es un equipo que quiere progresar y para nada. Evidentemente que hoy la gente está contenta y tenemos que dejar que hoy la gente pues alegre y pueda disfrutar un poquito, pero a partir de mañana este equipo va a poner los pies en la tierra, va a trabajar y ya te digo, con la humildad que nos caracteriza, vamos a intentar el domingo o el sábado cuando nos toque dar el do de pecho y conseguir lo que estamos esperando desde el principio de temporada. Eran dos capítulos, hemos conseguido ya el primero. Bueno, sí, épico, bueno, más que épico es de trabajo, de lo que lleva haciendo este equipo día tras día, hoy otra vez. Ha tocado al final sufrir un poco, pues bueno, sí que es verdad que hemos tenido bastantes ocasiones, no se ha materializado y bueno, ha tocado sufrir, pero estamos preparados para eso. El equipo defensivamente trabaja, ya no solo la defensa, esto es trabajo de todo. Desde el de arriba hasta el de abajo, desde el banquillo arriba, o sea, esto es de todos.